Moral de l'equip. El Lleida Esportiu s'ha tornat a retrobar amb la victòria després de guanyar un Barça B que portava 9 jornades sense perdre. Als blaus només els hi valia el triomf per seguir somiant amb les opcions d'acabar disputant el play-off. Feia 4 jornades que el Lleida no guanyava i per això els 3 punts eren necessaris. L'equip va complir davant un dels rivals més forts de segona B, amb gols de Pau Bosch i Marc Martínez. Hemos ganado a un equipo que, bueno, seguro que vosotros lo podéis contar mejor que yo, pero que no sé por cuánto nos multiplica en presupuesto. Hemos ganado al Barça, ¿no? Al Barcelona, que en diciembre decidió hacer lo que estuviera en su mano por intentar meterse arriba en segunda B, ¿no? Yo creo que tiene un mérito enorme lo que ha hecho el equipo y sobre todo cómo lo ha hecho, ¿no? A la primera part els dos equips van estar actius, però les ocasions eren poc clares. El Lleida va intentar-ho amb diverses aproximacions, però la defensa del Barça va ser precisa. Molt diferent de la segona part, on els barcelonins van entrar al partit i un seguit d'ocasions van posar en perill la porteria de Crespo. Però el Lleida es va imposar i va tornar a demostrar el seu bon joc. Després de diverses ocasions, Pau Bosch va marcar el gol tan esperat a la sortida d'una falta. Amb avantatge al marcador, els blaus es van animar per buscar el segon. Després d'insistir a l'àrea petita del Barça B, Samper va provocar un penal sobre Carlos Rodríguez, que Marc Martínez el va convertir amb el definitiu 2-0. Me quedo con el equipo, con el trabajo de los jugadores, con, bueno, otra vez una respuesta fantástica de este grupo espectacular de tíos que tenemos ahí abajo y con la respuesta de la afición, ¿no? Lo pedíamos en la previa y creo que hoy ha sido un día muy bueno para nosotros. Hemos sentido el apoyo del Camp de Sport, hemos sido 12, hoy hemos sido 12 una vez más y bueno, creo que hoy es un día para nos vayamos todos a casa con una sonrisa. Una altra vegada els blaus van demostrar que al camp només pensen amb la victòria i deixen en una banda els problemes que hi ha hagut al club amb les nòmines. Per això ara només toca pensar en el pròxim partit on el Lleida visitarà el camp del Badalona.